Fa 8 anys que competeix, 8 anys que practica al nivell de gimnàstica rítmica esportiva. Va ser component de l'equip espanyol que l'any passat va quedar quart del món. El seu millor resultat personal va ser la cinquena posició en l'exercici de corda. Magnífic l'exercici de Maya Cardeñoso amb aquest dificilíssim aparell que és el cèrcol. Ha fet un parell de recepcions pràcticament perfectes i així a primera vista no ha comès cap incorrecció. Конец 80-х годов в Испании было знаменован резким скачком. 9:35 en el seu exercici de pilota. Carolina Pascual, Carmen Aceda и подряд были проведены ну, несколько прямо ряд крупнейших соревнований. Чемпионат мира в Аликанте, естественно, Олимпиада в Барселоне, Кубок Европы в Малаге. Это сказалось, в общем-то, на отношениях художественной гимнастики в Испании. И вот теперь мы видим все новых и новых прекрасных мастеров. И в Серкул уже сортит ла нота 9.40. Ha millorat, doncs, la puntuació parcial.